Hola, benvinguts a tots. Benvinguts al taller de lectura digital de la UOC. L'objectiu d'aquest taller és que tingueu una idea general de que, com està el món dels llibres electrònics, quins dispositius hi ha, quins formats hi ha, com els podeu comprar i què en podeu fer. Una mica perquè tingueu una pinzellada general i, sobretot, com està aquest tema a Espanya i a Catalunya, clar. L'hem dit lectura digital de l'A a la Z, una pinzellada de l'A a la Z. No entrarem en molt detall perquè hi ha coses molt tècniques, però sí que veureu una mica com està el tema. Deixem que comenci amb un breu glossari per saber distingir de què parlem. Quan parlem d'e-book o llibre electrònic, parlem del llibre en format digital. No estem parlant dels dispositius, sinó del llibre digital. Un arxiu PDF, per exemple, és un llibre electrònic. En canvi, quan parlem d'e-reader o dispositiu de lectura digital, sí que parlem dels dispositius, doncs aquests aparatets amb pantalles que ens permeten veure els llibres, o les tablets, o els mòbils. Un dispositiu que sigui específicament pensat per llegir, considerem un e-reader, i normalment són de tinta electrònica, que és el tercer punt, e-ink. Què és la tinta electrònica? És un tipus de pantalla desenvolupada pel MIT, és el Massachusetts Institute of Technology, que és una pantalla que se'n diu passiva. En lloc d'emetre llum, el que fa és com un paper, i canvia, ja veureu com funciona, canvia l'estructura de la pantalla perquè puguem llegir. Pantalla tàctil és un altre d'aquests components tecnològics que cal que sapiguem, que són aquestes pantalles que podem utilitzar amb un dit o amb un stylus, com una espècie com de tros de plàstic. Aquestes pantalles també estan molt integrades en aquests nous dispositius i val la pena que les sapiguem i sabem què es pot fer amb cadascuna. I per formats digitals ens referim a com estan codificats aquests llibres electrònics. Hi ha diversos formats, igual que hi ha diversos formats de text, hi ha el .txt, .doc, .rtf, etc. Doncs els llibres electrònics també tenen diversos formats, tres, bàsicament. Però veurem què passa amb aquests tres formats que hi ha. I finalment parlem dels Digital Right Management, els DRM, que són els sistemes anticòpia, que són els que els editors incorporen els llibres electrònics quan els comprem i que determinen on podem llegir els llibres i com i què en podem fer. Gestionen els nostres drets digitals. I aquí també inclòs 3G i Wi-Fi perquè són elements que apareixen cada cop més en tablets i en e-readers, són les seves capacitats per connectar-se a la xarxa. 3G a través de telefonia mòbil, com un mòbil, i Wi-Fi a través de la xarxa local. Doncs, Wi-Fi que tinguem a casa o d'un local, o etc. Amb això clar, ja tenim tota la terminologia que utilitzarem. I amb això ja podem començar. Deixeu-me que us parli de quins dispositius podem llegir. Podem llegir en PC, ja ho coneixeu, ja sabeu quina és l'experiència de lectura en ordinador, acostuma a ser bastant cansat, no, ningú s'ha plantejat llegir una novel·la a l'ordinador, és molt incòmode. Tenim els e-readers, que són aquests dispositius específics per lectura. No sé si els heu provat, si no, ja veureu que la lectura és bastant agradable. Tenim els tablets, que són aquests nous dispositius que han sortit des de fa relativament poc, des de l'any passat pràcticament, tot i que ja existien, però no s'han familiaritzat, no han arribat al mass media fins fa molt poc, hi ha uns preus bastant més competitius que fa anys. Tenim els smartphones, els telèfons intel·ligents, que aquests són més presents des de fa 3 anys o 4 en el mercat i que cada cop s'estan integrant més a la vida quotidiana, aquests telèfons que ens permeten doncs, tindre diferents programes, llegir, jugar, navegar, uns BlackBerry, un HTC, un Samsung Galaxy, un iPhone, etc. I després tenim altres dispositius que tenen un sistema operatiu i una pantalla en les que podríem arribar a llegir. Per exemple, aquí tenim una Nintendo DS, que hi ha un programa per poder llegir la Nintendo DS, o podem llegir també a través d'una PSP, o podem llegir a través d'un iPod, o podem, fins i tot, si tinguéssim una pantalla a la nostra nevera amb un sistema operatiu suficientment apte, podríem llegir la nevera, i podríem tindre la recepta, si volguéssim. El cas és que, si hi ha un programari darrere i una pantalla, podem arribar a llegir en molts formats. Ara parlem una mica tecnologia. De quines tecnologies estem parlant? Estem parlant de la tinta electrònica, de les pantalles tàctils i del Liquid Crystal Display o LCD, que són les pantalles convencionals d'ordinador i de portàtils i de tablets.
i de smartphones. La tinta electrònica, exactament què és? Són una capa de microcàpsules, una feixa com de microboletes, perlites, saps? Que tenen una petita part tintada, per entendre'ns. I el que fem amb una pantalla és girar-les. Hi ha una càrrega elèctrica, tenen dos pols, com un imant que gira quan hi ha una càrrega elèctrica o una càrrega magnètica. Doncs les boletes es giren físicament. I un cop estan girades, es queden tal com s'han girat. De forma que és un sistema molt econòmic a nivell de bateria, d'energia. Perquè nosaltres només gastem energia quan es giren les boletes. Si mai heu tingut un telesketch, un Magna Doodle, us en recordeu aquells que es dibuixaven? Doncs un cop quedava dibuixat es quedava allò, no consumia energia. Doncs té un sistema similar a un Magna Doodle. Ara us ensenyaré com funciona. Això és a temps real. Aquí veieu les boletes, com canvien i com es tornen a redibuixar. També veieu que deixen com una espècie com de traça residual. Això en diu un fantasma. Les boletes, al realinear-se, algunes vegades queden realinades d'una forma que es veuen les formes que es dibuixaven abans. I per això les pantalles d'inta electrònica, quan canvien de pantalla, per borrar aquestes rastres, fan una pantalla negra i després torna a començar. Igual que el Magna Doodle, que agitàvem per poder tornar a dibuixar, doncs funcionen exactament igual. Bé, bueno, exactament igual no, però enteneu. Enteneu la llicència. Què passa amb les pantalles tàctils? Les pantalles tàctils n'hi ha de molts tipus, funcionen per diversos inputs, però les dues que més o menys es comercialitzen són les resistives i les capacitatives. Les capacitatives són les que funcionen amb els dits, amb l'energia que hi ha elèctrica que hi ha a la punta dels dits, la pròpia que generem al cos. Per exemple, l'iPhone, l'iPad, les tabletes, similars, quan nosaltres passem el dit, la càrrega elèctrica que tenim als dits queda detectada en la pantalla i es converteix en un punt. En canvi, les pantalles resistives, el que hi ha són com dos capes, una membrana molt fina, i quan pressionem, fem pressió sobre amb el dit o amb un altre objecte, que no sigui conductor, per exemple, un estilus, al marcar aquest punt es detecta i aquí fa la incisió en el punt. Ara veurem una comparativa de com funcionen els dos tipus. Això és el mateix dispositiu amb els dos tipus és la capacitativa i aquesta és la resistiva, has de fer més força. Aquest és el punt important. Bé, aquest és el punt important. Amb les pantalles capacitatives, les que no són resistives, podem tindre més d'un punt, perquè pot detectar la càrrega elèctrica de més d'un punt en els dits o de la mà. En canvi, les resistives només detecten on hi ha la pressió. Però com que és un sistema de per pressió, si jo pressiono en dos punts a la vegada, el que fa és convertir la pressió en un punt mig. Per tant, no li costa molt saber on està el punt. Llavors, pantalles resistives de més d'un punt n'hi ha molt poques. Són molt, molt, molt específiques, han de fer molts invents per fer-ho. Les capacitatives són més d'un punt. Al tenir més d'un punt d'inserció, doncs podem fer el zoom i podem fer aquest tipus de funcionalitats que amb les resistives no. Però per contraprestació, les capacitatives necessitem el dit nu. Per tant, no podem utilitzar-les amb guants, no podem utilitzar-les amb un estilus, amb un llapis. Necessitem un llapis especial perquè passi la corrent elèctrica fins aquí i en principi són només per utilitzar amb les mans, però són una mica més precises. Quan es van començar a desenvolupar els de Nokia, ja sabeu que estan en un lloc que fa molt de fred i no sé si es va ocórrer que la gent volgués utilitzar els mòbils sense traient-se els guants. Llavors les capacitatives les van deixar una mica de banda i es van dedicar a fer les resistives. Amb els guants les pots utilitzar. Molt bé. I finalment anem amb les pantalles. Qualsevol pantalla que teniu a casa, un monitor o un televisor, si us acosteu molt, de LCD, no dels de tub. Us trobareu que teniu això. I si teniu una lupa o un microscopi ho podreu veure. Això és un píxel. Aquestes tres barres, vermella, verda i blava, això és un píxel. Per generar un color, nosaltres el que li fem és variar la intensitat d'algun d'aquests tres.
doncs una mica més verd, una mica més vermell, una mica no sé què, i anem barrejant i generem els colors que veiem. Al principi de tot, quan dibuixàvem una línia en aquests píxels, el que fèiem era, per dibuixar el negre, apagar el píxel. Penseu que darrere hi ha una font de llum, un diode o una LED, alguna cosa que emet, com el que diu darrere, alguna cosa que emeti llum. Com si tinguéssim uns papers de cel·lofan sobre, llavors canviem el paper de cel·lofan i genera més llum o altra. Aquí apagàvem el píxel sencer per fer la línia. Això és el que se'n diu la tecnologia anti-aliasing, que s'utilitzava en els videojocs, que era per fer que el tot fos una mica com més boirós, perquè no es veiessin les línies definides en els jocs tridimensionals i similars, o perquè les línies de text no es veiessin tan pixelades, feien aquests píxels boirosos que era no apagar del tot, sinó deixar-ho molt tènue, molt negre. Aquí, si us hi fixeu, no és negre del tot, sinó que són els tres colors molt apagats. I el que s'utilitza ara, o el que s'utilitza de forma... l'última tecnologia, és fer que aquests píxels no s'apaguin sencers, sinó només el trosset que ens interessa. Aquí veieu que cada un d'aquests píxels només s'apaga la secció del píxel que ens interessa. Això és el que diu subpíxel, per sota del píxel, que es dividim en tres. Aquest tipus de tecnologies, més altres tecnologies que hem anat desenvolupant, han fet que les LCDs, les pantalles que veiem de tota la vida, hagin canviat bastant des de les primeres que teníem, des dels primers portàtils a les que tenim al dia d'avui. Tenen més angle de visió, podem veure des de més angles, tenen més contrast, tenen més color, tenen més llum i en general es veuen millor. I a més, tenen un refresc de pantalla, que és el temps aquest que triga la pantalla en redibuixar-se. No sé si recordeu les antigues pantalles que teníeu a casa o a l'oficina, que podíeu arribar a veure com es redibuixaven davant del monitor o com pampallegaven. Doncs, o si feia una fotografia, veieu que quedava... no veu l'imatge bé. Això és el que se'n diu el refresc de pantalla. Les noves pantalles tenen un refresc de pantalla que està per sobre de la capacitat de l'ull per veure-la. Per tant, no som conscients, per nosaltres és una imatge fixa. Ara aquí veureu la diferència de com funcionava la tinta electrònica, veieu que hi havia un canvi, aquí veieu com els píxels automàticament, al moure aquest cursor, es redibuixen. La capacitat de canvi és molt més ràpida. Molt bé, anem a comparar els tres formats reina, per entendre'ns, que tenim per a llegir. Què tenim aquí? Una comparativa, perquè tingueu una idea clara. Autonomia. El paper no se li acaba la bateria, aquest ja ho sabem. L'e-reader, que és aquest, per exemple, d'aquí, té una bateria de 3 setmanes. O de 10.000 pàgines, per entendre'ns. Com ja us he explicat abans, la tecnologia, aquesta ink, gasta només energia al passar la pàgina, llavors tenim 10.000 passades de pàgina fins que hagin de tornar a carregar la bateria. I això dona més o menys unes 3 setmanes d'ús intensiu, per entendre'ns, fins que hem de tornar a carregar. I l'enxufem, 3 hores després ja està carregada. En aquest sentit, és molt, molt pràctic, en aquest sentit. I a més fa que pugui ser molt lleugera, perquè ha d'invertir poc pes en bateries. Els tablets. Aquest tablet, en concret, té una de les millors bateries que hi ha al mercat, i és una bateria de 10 hores. Vol dir que podem estar gairebé tot el dia amb ell, utilitzant-lo, 10 hores intensives, eh? Si l'apaguem, evidentment no consumeix energia. Vol dir que l'haurem de carregar més o menys un cop al dia si fem un ús intensiu. Doncs com un mòbil, pràcticament. 3G incluït, eh? Unes 10 hores. Si utilitzem sense 3G i sense wifi connectat i fem lectura o coses més, pot arribar a allargar-se a les 11 hores. Altres tablets del mercat ofereixen menys bateria, però per regla general està per sobre entre les 8 i les 9 hores, tablets. Algunes 5, 3, depèn de les marques. Ara veiem ara què podem fer amb aquests dispositius. Anotacions textuals, vull dir, escriure paraules. Amb el paper ja sabem que podem apuntar el que vulguem, tenim un llapis i apuntem, un bolígraf. En els e-readers podem marcar un tros de text. Amb aquest dispositiu, per exemple, podríem seleccionar un tros de text i posar una nota per escrit. Consulta després, o bibliografia vàlida. I amb els tablets també, seleccionem un text i també incorporaríem el text. Anotacions gràfiques vol dir dibuixar. Doncs una fletxa, una circunferència, un diagrama. A la majoria de readers no és possible dibuixar. En alguns sí,
els que tenen pantalles tàctils, amb els que podem dibuixar amb un estilus, per exemple, com aquest cas. Aquesta, aquí té un estilus i ens permetria dibuixar sobre, sobre el text. I en els tablets depèn del programa que utilitzem. Hi ha programes que ens permetran dibuixar i altres que no. Vídeo. Vídeo vull dir vídeo integrat dins el llibre electrònic, eh? No vídeo per separat. Vull dir que estem llegint un llibre i que dins el llibre hi ha un vídeo o un àudio. En els casos dels tablets, si hi ha un llibre en aquests formats de llibre electrònic, el pot reproduir, i en el cas dels e-readers, no. Perquè ja sabeu que com que triguen una mica i només gestionen els drets de colors, i a més no tenen normalment un, incorporat un reproductor de vídeo, doncs no ho poden gestionar. En alguns casos específics sí, però per regla general no. Això és un llibre amb un vídeo. I aquest vídeo jo el puc reproduir directament aquí. I tindrem el vídeo funcionant. So, aviam, el paper en principi no té so, però sí que és cert que hi ha alguns llibres que poden incorporar algun tipus de sistema per fer so. Jo què sé, Venen la granja i piques i se sent la balleta, no? Llibres infantils, per exemple. Seria un cas. En el tema dels e-readers, no podem tenir un llibre i un so a la vegada, però podem tindre fitxers de so dins de l'e-reader, aquest dispositiu, i pots posar fitxers de música, MP3 o audiollibres i podem sentir-los. I aquí també. A més, aquí podem sentir-los dins el llibre, per entendre'ns. Hi ha dues coses aquí que no hi són incloses, però que m'agrada comentar. Una cosa és l'olor i l'altra és la textura. L'olor, no sé si coneixeu els llibres de Jerónimo Stilton, són com per infantils, però hi ha altres tipologies de llibres que incorporen olor a les pàgines. Tu rasques a una part de la pàgina i fa olor a vainilla, o a crema, o a xocolata, o el que sigui. Això, evidentment, no ho podem reproduir en els formats digitals. I l'altre és la textura. Si us agraden els llibres de col·leccionisme, per exemple, de pel·lícules, moltes vegades són aquests grans volums, a vegades incorporen documentació de la pel·lícula, filmines, papers satinats, papers manuscrits, etc. Aquest tipus de documents, aquestes textures que no podem reproduir. Això també és una cosa que no podem fer amb electrònic i queden al paper. O aquests desplegables, aquestes coses que es despleguen, que es veuen així visualment, no podem fer. Podem fer altres coses amb el llibre electrònic, sobretot amb dispositius com aquest. Podem fer llibres que quan toquis una secció soni una música, o que es faci una animació, o que interactuïn, o que etc. Però hem de veure quines són els casos en cada cas. Els colors. Paper ja sabem quins colors pot tenir, són tots els que es puguin imprimir. Als e-readers tenim una escala de grisos, 16 colors. Hi ha alguns e-readers amb colors escassos, cars, i no es veu molt bé, perquè si veieu aquest e-reader veureu que el fons és com gris. Llavors tot el color sobre gris no queda com el blanc, es veu més apagat. Sembla com una impressió d'un diari de mala qualitat. Se diu que les imatges van apagades, no? Doncs es veuen bastant apagades, bastant fosques. I els tablets, no? Els tablets tenim imatges en color, doncs bastant bé. Extracció de text. Això vol dir que si no t'estem llegint, la capacitat que tenim nosaltres d'agafar allò que estem llegint i endur-nos-ho. Per exemple, un ordinador, quan llegim, seleccionem un text, l'agafem i el portem a l'editor de text i fem el que vulguem, no? Amb l'e-reader podem seleccionar el text i el podem subratllar o el podem fer una anotació, però no ens el podem endur. No el podem seleccionar i endur-nos-ho, perquè com que no hi ha un programa d'edició aquí, no podem gestionar-lo. Amb el paper ja sabem què hi ha, hem de copiar-me, o escanejar-ho, fotocopiar-ho, fer mil invents. I aquí sí, aquí jo ara mateix puc seleccionar aquest fragment i endur-me'l. Copiar, i me l'enduc. Obro el programa d'edició i puc editar. O puc obro un correu i puc incorporar el text que acabo de copiar. Què més puc fer? Cerca de text. Puc buscar una paraula concreta sobre el text. Puc buscar quantes vegades apareix aquest nom o aquesta referència en el text. Això ho puc fer en aquest dispositiu i en aquest. Puc tindre la llista, la taula de continguts per capítols, per exemple. Vull anar al capítol 3 i puc anar directament al capítol 3 sense haver de passar pàgina per pàgina. O puc anar a la taula de continguts final, etc. A més,
com que tenim les paraules i les podem buscar, també les podem fer que es facin cerques automàtiques, per exemple. Podem seleccionar una paraula i que ens la busqui al diccionari integrat. Venen molts d'aquests dispositius en diccionaris integrats, podem clicar una paraula que ens digui quina és la definició d'aquesta paraula, per si no la sabem. O fins i tot, si tenen navegadors, que la busqui per internet. A la Wikipedia o on sigui. Podem anar a buscar una paraula concreta que nosaltres decidim que ens interessa. La majoria de tablets tenen navegadors integrats, o sigui que hi ha un navegador d'algun tipus, i els e-readers, alguns també en tenen. També tenen navegadors. Són molt, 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 molt bàsics, però també tenen navegadors i ens permeten navegar d'una forma que sigui simple. I ara anem al tema més controvertit, que és la lectura. Que com quant de bé es llegeixen en aquests dispositius? Doncs depèn del context. Si ara jo us demano que sortiu fora, ara no fa tant de llum com abans, però aquest matí feia un bon sol. No ens ha plogut encara, per sort. Però si sortíssiu fora o anéssiu a la platja amb aquest dispositiu, no veríeu res. La llum queda reflexada sobre aquí i costa moltíssim de veure. Has de fer invents aquí per poder llegir. És com, bueno, si teniu un dispositiu mòbil, ja sabeu que els mòbils moltes vegades a la llum directa del sol costa molt de llegir per a què es va. Aquest tipus de pantalles tenen aquest problema. O un portàtil, un ordinador, sobretot es veu molt. En canvi, en aquest tipus de dispositius, com més sol hi vagi, millor. Es llegeix millor amb una solana tremenda amb aquest dispositiu que ara mateix, perquè hi ha més de contrast. Aquest és perfecte per la platja, per entendre'ns. Però en canvi, a les fosques, aquest no té llum pròpia. Vol dir que necessitem una llum externa, igual que el paper. I a vegades aquesta llum externa no il·lumina el dispositiu d'una forma òptima. Si li pregunteu a un oftalmòleg quins són els problemes de llegir en pantalla, us dirà que depèn de l'ús i les circumstàncies, no del dispositiu. No del dispositiu. Ara mateix, llegir aquí, en paper o en aquest dispositiu, pot ser igual de bo o igual de dolent. Si jo ara me'n vaig a llegir això a plena llum del sol i vaig fent invents, no puc centrar-me en el text. Haig d'anar diferenciant el text del fons. I aquest esforç per llegir és el que em cansa. Podem canviar nosaltres el tamany de la lletra, com vulguem. Més gran, més petit. Avantatges, evidentment, si tenim problemes per llegir, i això normalment, com a partir dels 40 anys, tothom comença a tindre una mica problemes de percepció a l'hora de llegir, o si no, si hi ha algun tipus de defecte visual, o si ens desenvolupem perquè ens agrada llegir amb lletra més gran, podem ajustar el text. I allà també podem ajustar el text. Podem fer-lo més gran. I si aneu aquí, sí, aquí estem fent el text. Podem fer-lo més gran per llegir amb més precisió. O podem canviar la font. Doncs ara canvio en lloc, vull llegir-ho amb Helvètica, o amb Times New Roman, canvio. Quins problemes té això? Els problemes d'això és que al canviar el tamany de text estem canviant tot el llibre. Perquè si un llibre amb una lletra 10 té 100 pàgines, amb una lletra 26, quantes pàgines tindrà? 200. I això és molt problemàtic a l'hora d'incloure imatges, perquè no sé on acaba la imatge, o taules, o en el tema de les pàgines, a l'hora de citar les pàgines. Si nosaltres dic, això està a la pàgina 23 d'un llibre com aquest, en què puc canviar el tamany del text, sí, 23, però en quin tamany de lletra? En quin dispositiu? Perquè clar, depèn del dispositiu, depèn del tamany de pantalla i caurà més text o menys. Depèn del tamany i canviarà. Per això, part de tota la majoria de literatura acadèmica i científica utilitza encara formats PDF. Aquests formats que tot està tancat. Ara us ensenyo un PDF. Ara us estem ensenyant un format de llibre electrònic, un format que es diu EPUB, i ara us ensenyo un PDF que, en principi, no deixen de ser diferents dels PDFs que ja teniu. El PDF ocupa tota la pàgina. Jo no puc fer la lletra més gran ni més petita, perquè està tot tancat. Ara, això sí, està perfectament tabulat i l'espaginació és exacta tal com s'ha concebut des de l'editorial. Però no puc fer ni res. Puc acostar-m'hi per llegir-ho, fer un zoom, però per llegir el text haig de navegar, haig d'anar resseguint. Fa molt difícil saber on estem i llegir-ho amb precisió.
hem d'anar navegant. I si carreguem un PDF aquí, que també els pots llegir, ens passarà el mateix, però a més amb una talla més petita. Haurem d'anar navegant, doncs anar passant clic, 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 com si féssim un zoom sobre una pàgina i l'anéssim resseguint així. Vale? Què estan fent les editorials? Estan intentant fer una paginació dinàmica. Què vol dir? Que en lloc de posar la pàgina d'acord al que ocupa, hi hagi una línia trencada que digui aquí s'acaba la pàgina en l'edició impresa, per exemple. O cada 1.000 paraules faré una pàgina. Són altres maneres de comptar. Per poder referir, per dir, escolta, està a la paraula 15.000 del llibre. Aquí és una altra manera. Està a la paraula 15.000 aquesta cita o aquest fragment que ens interessa. Sobre el pes, ja només falta que els agafeu per veure què pesa cada un. I sobre la capacitat, aquests són uns 700 grams, aquests són 150 grams, si arriba. Aquest pesa una mica més. I si agafeu el format en paper, ja veureu el que pesa. Vale? Que està allà. Sí. Vale. La capacitat. He posat unes 1.200 pàgines, però ja sabeu que la capacitat depèn del tipus de paper. Un paper bíblia pot tenir més pàgines, però sobretot novel·les i coses similars, 1.200 pàgines acostuma a ser ja bastant. Un totxo important, eh? 1.200 pàgines. La capacitat és aproximada, perquè depèn dels llibres. Si hi ha moltes imatges, si no hi ha menys imatges, si hi ha so, si no hi ha so. Però un e-reader d'aquest convencional o un tablet pot portar això, entre 16.000 i 32.000 llibres. Tota la biblioteca. No t'ho acabes. No, de fet, la capacitat... No falta ni agafar aquest tipus de capacitats. És exagerat. No els podeu ni gestionar. De fet, quan comences a tindre més de 100 volums aquí, entre carpetes i coses, costa molt ja de saber on tens cada cosa. Molt bé. Anem als formats. Aquest ja és un tema més complex. Ara imaginem que nosaltres volem comprar llibres electrònics. Molt bé, en quin format els hem de comprar? Doncs n'hi ha tres. Els PDFs, que ja els coneixem, i ja veiem com funcionen, quines parts tenen d'avantatge i quines d'inconvenients. Avantatges que mantenen l'estructura del llibre, desavantatges que per llegir-los és incòmode en aquest tipus de dispositius, i a més tenim algunes funcions que no poden canviar el tamany de text, etcètera, etcètera. O a l'EPUB o al Movie Pocket, el que us ensenyava era un EPUB, però el Movie Pocket és pràcticament igual, però d'una altra companyia, que són aquests formats en què podem canviar les lletres, podem incorporar vídeos, etc. Aquests són els formats que se'n diuen elàstics, formats de llibre electrònic pròpiament. Aquests són els formats de llibre electrònic, aquests dos. Aquest d'aquí és el que més utilitzem aquí a Espanya i a Europa, i aquest és el que utilitzen els americans. L'empresa Amazon, que és la pionera en el món dels llibres electrònics, va comprar aquest format, que era un format per mòbils, per llibres per mòbils, el va comprar i va afegir el seu DRM, ara us explicaré què és això, i és com es comercialitza. Tu compres un llibre digital en Amazon, el compres en aquest format, Movie Pocket amb DRM. El DRM és com protegim els llibres perquè no els copin, per entendre'ns. Que seria la gestió de Digital Rights Management, gestió de drets digitals, de les persones, no, dels llibres. Que ens diuen què és el que podem fer amb aquest llibre. I la majoria de llibres el que podem fer és llegir-los als nostres dispositius i ja. O sigui, jo quan agafo aquest dispositiu i compro un llibre a Fnac o a la Casa del Libro o a Lector o el que sigui, compro un digital, faig una sèrie de processos bastant enrevessats en realitat, però ja ho veureu, i tinc finalment un document que només puc obrir a un programa que tinc a l'ordinador. Obro aquest programa amb el llibre que ja està incorporat dins, que és com un llibre un programa de lectura i de gestió. Llavors haig de connectar aquest dispositiu amb un cable i llavors puc passar el document fins al dispositiu. I només el puc llegir en aquell dispositiu. Si agafo aquest mateix llibre que tinc a l'ordinador i provo de fer-lo passar-lo aquí, em dirà que no. Aquests dispositius no són compatibles. I si agafo un Kindle, que el tinc a dalt, i provo de fer, tampoc no em deixarà. Dirà que no. Perquè les empreses entre si no s'han posat d'acord i cadascuna vol tancar. Una mica com el que passa amb el vídeo, no? L'VHS i el beta, que un vídeo de VHS no funcionava en un vídeo beta i al revés, no? Doncs una mica va per aquí. Però l'important, llavors, no és el format, perquè de fet
el format en si, sense DRM, es llegeixen els dos. Però en canvi, si porta aquest DRM d'Adobe o aquest DRM d'Apple, aquest és el d'Apple, aquest és el d'Adobe, no funcionaran. Què vol dir això en realitat? Que si tinc un llibre sense DRM, el puc llegir els dos, però si tinc un llibre amb DRM, el puc llegir aquí o allà. Molt bé. Quins són els llibres sense DRM? Els pirates. Això vol dir que els llibres pirates tenen més funcionalitats que els que estem comprant. Alguna cosa falla. Alguna cosa falla. No només són gratis, sinó que a sobre els podem utilitzar millor. Quina gràcia. Què passa amb els DRMs? Aquests són els lectors, els programes que poden llegir els DRMs. Aquests són tots aquests d'aquí, més o menys. I després hi ha altres softwares. Però d'alguna forma podem dir que aquest dispositiu, quan el van fer a la fàbrica, hi van incorporar un programa de lectura. Un programa que diu, tu pots llegir aquests formats i a més pots llegir-los amb aquest DRM. En aquest cas hi van posar l'Adobe, com el segell, per entendre'ns. I aquest, quan el van fer, hi van posar un programa i van dir, tu pots llegir tots els formats, aquests tres formats, però només amb el DRM d'Apple. Què passa? Això és un mini ordinador, per entendre'ns, i aquí pot tenir més d'un programa. Per tant, jo aquí li puc incorporar el programa que ella. Puc agafar aquest programa que només és DRM d'Adobe i posar-lo allà també. I puc agafar el de Kindle o el d'Amazon, per entendre'ns, i també el puc posar allà. Vol dir que amb aquest dispositiu puc llegir tots els llibres i amb aquest només els d'una companyia. I amb l'ordinador igual. Amb l'ordinador també puc agafar els lectors i tot de programes diferents. Ara, que necessito un programa específic per cada una de les companyies que compri llibres. Ja veieu que és una mica complex, eh? Però això és tota la complexitat que hi ha. Tac, tac, tac. Tres bàsicament. Anem a l'oferta comercial. Com podem comprar aquests llibres? Ja hem vist que tenen diversos formats, que hi ha diverses botigues. Hi ha la venda indirecta, la venda directa i el cloud reading. La venda indirecta vol dir que jo vaig a casa, davant d'ordinador, entro a l'ordinador, vaig a una llibreria digital, Fnac o qualsevol que vulgueu, selecciono un títol, i estic d'acord, el compro, em valido a la subministrador de DRMs, per entendre'ns, i m'haig de donar d'alta a una companyia perquè em permetin baixar el llibre, m'hi dono d'alta, un cop ja m'he donat d'alta ja només falta que posi el meu identificador, em baixo el document i aquest document està codificat amb el meu identificador, per tant només el puc obrir jo. Obro un programa, poso aquest llibre, el descarrego amb un cable amb el dispositiu i el puc llegir. Total, mitja hora, de temps real. Més o menys, eh? La primera vegada, la segona ja no. La segona vegada podeu trigar 5 minuts, però la primera és mitja hora, perquè heu de donar d'alta tots aquests sistemes i heu d'aprendre com funciona. Això és la venda indirecta. Què és la venda directa? La venda directa vol dir que no necessitem ordinador, que agafem aquest dispositiu o aquest i comprem directament des del dispositiu. Aquest no ho permet, però a dalt en tinc altres que sí, i aquest també. Jo ara aquí... me'n vaig a la llibreria, aquí vaig aquí a Store, que és la botiga, i aquí encarregaria la botiga. Aquí tots són gratuïts perquè no hi ha gaire oferta comercial ara mateix, però en Amazon sí que podrem comprar llibres. Li donaria aquí, sí, aquest m'interessa, Oliver Twist. Em donaria la contrasenya, mateu-me. Posaríem la contrasenya i ens estaria baixant. Vale? Això és la venda directa. Sense ordinador, sinó directament al dispositiu. Ara l'està descarregant, eh? Però no triga massa. Mireu, ja l'està descarregant. Ja està, ja podem llegir l'Oliver Twist. Ja l'hem descarregat. Ai, que m'agradaria carregar l'Oliver Twist. I quan ens ha costat? Gratis. Aquest gratis? Aquest gratis, perquè són obres ja fora de gestió de... Oliver Twist, ja. El que trobem aquí realment són clàssics. En anglès, eh? Però bueno, aquí tinc una lletra molt gran. Espera. Fem una lletra més petita.
Ara, no? Vale. Ara ja tenim la lletra petita. Vale. I aquí anem llegint, l'obre i l'hora. Vale. Això és la venda directa. I el cloud reading és quan no comprem o no descarreguem els llibres, sinó que els llegim directament al navegador. Si sou usuaris d'internet, sabeu que hi ha Google Books, que podem llegir els llibres allà. Doncs anem allà i els llegim, no? Doncs cloud reading ara el que volen fer és vendre aquest accés. Que tu pagues, com una subscripció a un diari online, pagaries per poder llegir aquest contingut amb un navegador. Aquí encara no està gaire instaurat i tenim una proposta espanyola que és 24 símbols, que és una espècie com de bufet llibre. Tu pagues una quota mensual i tenim tota una col·lecció de llibres i tu pots llegir els que vulguis. Ja està. Tu, com una espècie com de club de lectura. I hem de veure, doncs, això està en proves, aviam que si funciona, si és car, si no és car, si llegeix molt, si llegeix poc, si l'editorial els interessa o no. S'ha de veure, però és una de les opcions que hi ha. En lloc de pagar per cada llibre, pago una quota i tinc accés. Com l'Spotify dels llibres, per entendre's. Anem a veure per què els llibres són cars o no són cars. La idea que nosaltres tenim és que el llibre digital ha de ser més barat que el de paper. Però no l'hem d'imprimir, no l'hem d'emmagatzemar, no l'hem de transportar. En principi, ha de ser més econòmic. Com quan més econòmic? Doncs mireu, els costos pròpiament d'edició d'en paper, el que diferencia això d'allò, per entendre'ns, és aquesta part d'aquí. Aquests 26 que ens costaria un llibre amb tapa dura, 3 dòlars, això està en anglès, però el mercat espanyol és pràcticament igual. Doncs no arriba ni a un 10% dels costos pròpiament que ens distingeixen un llibre en paper, un llibre digital. Aquesta part d'aquí és la que s'endú el llibreter. És la part que el llibreter s'endú de benefici al vendre'ns un llibre. Si ens demanen un llibre que val 26 euros, ells se n'endú 13, per entendre'ns, la meitat, 50%. Aquest trosset d'aquí és les garalades, les correccions, l'edició del text. Aquesta d'aquí és la màrqueting del llibre, la part que s'endú l'editorial i finalment la part que s'endú l'autor. Si estem demanant un llibre per 26 euros, l'autor se n'endú 4, per entendre'ns. Què passa amb els llibres electrònics? Aquesta part, evidentment, ens l'estalviem, sí? Però veieu la diferència, 14 o 26. Els autors se n'enduen una miqueta menys, perquè en un moment, quan es negocien els drets d'autor, els autors posen més èmfasi en els drets de l'edició impresa, no en els digitals. Els digitals són com una cosa secundària, diuen, ostres, m'interessa molt que em paguis un 4, un 7, un 10% del llibre en imprès, però el digital, sí, els drets digitals te'ls deixo per un 4. D'alguna forma, són com residuals. Per tant, les editorials en poden treure més profit. El màrqueting i el disseny segueixen estant, però són més ínfims, perquè aquest text també s'ha d'editar, s'ha de posar l'imatge, s'han de fer una sèrie de processos tècnics, però aquí és on hi ha la gran diferència amb Espanya. La part que es queda al llibreter, que aquest cas és Amazon, és terriblement inferior a aquesta. Terriblement inferior. Per què i com? Amazon fa els preus fixes. Diu, tothom que vulgui fer un llibre amb mi ha d'escollir un preu dels que jo et proposo, que són 99 cèntims, 10 dòlars, 14 dòlars, 29 dòlars, etc. I a cada una d'aquestes franges Amazon s'endú més percentatge o menys depenent del preu. Com més barat l'autor deixi el llibre, menys benefici s'endú Amazon per promocionar la lectura digital, perquè la gent compri en digital i hi hagi més producte en digital. Si ara jo poso, si d'aquí s'endú un 3,90 de 13,99, si ho poso el llibre en 26, s'endurà més percentatge. I si en canvi el poso gairebé gratuït o 0,99 cèntims, la part que es quedi a Amazon serà molt inferior. Per què no poden fer això aquí? O sigui, això d'aquí, el retail profit, representa que serveix per pagar les llibreries, l'espai, el lloguer de l'espai, el lloguer del personal,
els serveis que estan associats a una llibreria, des de manteniment, neteja, etc, etc. Evidentment, totes les persones que estan treballant allà, doncs movent els llibres, canviant-los, donant-te l'opinió, recomanant-te. No sé si sou assidus d'algun tipus de llibreria, o si, no sé, si en teniu alguna, però el fet és que els llibreters fan una funció de personal, de tracte personal. A vegades arriba uns punts en què fan recomanacions personals perquè ja els coneixes. Online no. Online no. Online no hi ha recomanació. Online tot està automatitzat. Per tant, això d'aquí desapareix. No hi ha botigues físiques que mantenir, no hi ha personal específic que mantenir, no hi ha horaris comercials, no hi ha tants impostos. Tot això d'aquí desapareix. O hauria de desaparèixer, en teoria. És un intermediari que en el món digital no té massa sentit. En paper, evidentment que sí, però en digital no té massa sentit. Vendes. Això és 2009 i estem prop dels 60... Són quarters, Són quadrimestres, per entendre'ns. Perdó, trimestres. Vull dir que hauríem d'ajuntar aquests quatre a partir del 2009, però veieu que són graduals, i aquests són els del 2010. I estem aquí. Falten els del 2011, però encara no estem. Ja tindrem el d'aquí, que deu estar per aquí. Estem en una creixent. Sembla que està de moda. Això era l'any passat. Bueno, els últims anys. 7, 8... Veieu que hi ha un increment molt, molt minso, no? Aquí comencen a haver-hi tablets, i readers de nova generació, telèfons intel·ligents... Estem aquí. I la tendència, evidentment, és que va bé. Espera. Spain és diferent. Què passa a Espanya? La nostra facturació anual de 2009 és de 51 milions d'euros. Això us pot semblar molt o molt poc, però per posar-ho, contextualitzar-ho, el món editorial espanyol mou 4.000 milions. Per tant, 51 sobre 4.000 és molt poc. Misèria, per entendre'ns. Misèria. I a sobre d'aquests continguts que estem generant, fixeu-vos, gairebé el 50% l'estem fent en format PDF. Que ja heu vist que no és el més apte per això ni per allò, sinó pels ordinadors. És el format dels ordinadors, un format una mica obsolet en aquest sentit. I els títols que hem generat, no són, els que estem comercialitzant, són 10.600 nous. Que poden semblar molt o poc, ara ho veureu en comparació amb les altres llibreries d'altres països. Per tant, quines són les coses que fan que el llibre electrònic aquí a Espanya no acabi d'arrencar? 1. 18% d'IVA, que és l'IVA que s'aplica als serveis electrònics, no als llibres. El de llibres en paper és un 4%, que és l'ultra reduït. Per tant, tenim un 14% més d'impostos. Als Estats Units, en comparativa, tenen un 0. Els llibres electrònics tenen 0% d'impostos. El preu fixat, el 2007 es va aprovar la llei del llibre, per tant, en què els editors fixaven el preu de venda. D'alguna forma, això es va fer per protegir les petites llibreries contra les grans cadenes perquè no rebentessin el preu dels mercats, però d'això també fa que el mercat sigui molt, molt més tancat. No pugui haver-hi gaire joc. No pot haver-hi un Amazon que retalli el llibre electrònic aquesta rebaixa. No hi pot haver-hi. I després tenim un catàleg molt reduït. Libranda, que és el servei que ofereix llibres en espanyol de forma agregada, té 4.000 títols. 4.000. Ja heu vist que se n'han generat 10.000, doncs aquest 10.000, 6.000 són petites empreses, i la més gran de totes, que agrega més, té 4.000. Amazon té 900.000. Nook, 1 milió. iBook, 200.000. Google Bookstore, 3 milions de títols. Nosaltres tenim 4.000. Els americans tenen botigues de milions i nosaltres tenim botigues de milers. Són importants les diferències. A més tenim que fem això, el format en PDF, que no és gaire útil per aquest tipus de dispositius, i com a símptoma de que alguna cosa falla, tenim que hi ha una gran distribució il·legal de continguts.
o sigui, gent que distribueix els llibres piratejats, o hi ha gent fins i tot que agafa un llibre seu, que ha comprat físicament, l'escaneix a casa durant hores, el converteix en un format d'aquests de llibres electrònics i el penja gratuïtament a la xarxa. Gratuïtament. Diu, ja, jo volia llegir aquest llibre, no hi era, jo l'hagués comprat però no hi era, me l'he fet i ara el comparteixo. I això és el que seria el moment de part del moviment que es considera pirata. Però de fet és, hi ha una demanda no coberta. Hi ha una demanda, hi ha gent que vol llegir una sèrie de títols i no els troba. I per tant opta per fer-se'ls ells, bàsicament. Què tenim a la UOC? Ja sabeu que això estem a la UOC. Deixeu-me que us comenti què ofereix la UOC. La UOC el que ofereixen els mòduls didàctics de la universitat en format tots els formats possibles. Aquests serien els dos formats de llibre electrònic. Per tant, nosaltres podem anar a la UOC, buscar un mòdul de psicologia o de literatura que ens interessi, descarregar-lo i posar-lo un d'aquests dispositius, aquest, aquest o l'altre, o els altres. I a més, no hi ha DRM. Per tant, podem fer el que vulguem. Els podem copiar, els podem borrar, els podem deixar, els podem canviar de dispositiu sense cap mena de problema. I a més també tenim aplicatius per tablets i per mòbils, i a mi també hi ha part de la informació accessible a través del web.